Veig que vostès van com en diferit, no? No sé si s'han enterat ja que s'ha arxivat la denúncia contra el delegat del govern de Madrid per el tema de les manifestacions, perquè tot això ha sigut una qüestió orquestrada per vostès, perquè en el fons el que tenen és un odi profund al feminisme i un odi profund a la llibertat. I per tant, culpar a ningú d'haver-se contagiat del virus, siga on siga, vostè creu que jo vaig a culpabilitzar a vostès que feren un congrés en Vista Alegre i que algunes de les seues companyes van lamentablement contagiar-se allí? Totes les persones han sigut víctimes, les que s'han contagiat, i no se pot criminalitzar a ningú. Vostès no volen saber què ha passat o han estat els focus de contagi. Vostès el que volen és criminalitzar el feminisme. I així tenen enfront un govern que té clar que el feminisme és un dels avanços més grans que la història contemporània ha produït, tant per a les dones com per als homes. I en aquesta línia anem a seguir treballant. Moltes gràcies, senyoria.